Bueno, me toca abrir la primera. Bueno, en primer lugar, buenos días. Está genial que estemos buena parte de la casa aquí. Bueno, como veis, los primeros, os ha tocado los primeros. Son Esther Tello y Iván Armenteros, que son de Ciencias Históricas, del Departamento de Ciencias Históricas, de la historia medieval, de la parte del área de Historia Medieval. Y nada, antes de darle la palabra y la primera pregunta, pues esto va de preguntas, yo tengo la sensación de cuando hemos hecho este grupo, un poco nos hemos conocido un poco. Estamos tan cerrados en nuestro pequeño departamento que prácticamente no conocemos lo que hacemos los demás. Y esto nos ayuda un poco a conocernos a la gente de la casa también, nos hemos ayudado. Es verdad, ahora espero que no se ponga a hacerlos un poco Iván, pero es verdad que desde que estuve en Roma, por ejemplo, yo he conocido a dos personas que prácticamente no conocía su trabajo, que era el de Esther y el de Pepe Pardo. Verlos allí y irnos a tomar alguna cerveza juntos me ha servido no solo para conocer su trabajo, sino también para conocerlos personalmente, ¿no? Con lo cual, esta es una forma también de conocernos. Y como no me quiero enrollar más, y la primera pregunta que teníamos, bueno, que yo tenía era, habéis seleccionado estas imágenes que un poco representan a vuestro debate y un poco que les expliquéis, que nos expliquéis esas imágenes y por qué esa selección de imágenes. Bien, pues las imágenes que hemos puesto es un... Gracias. Sí, la imagen que hemos elegido es un collage, ¿no? La parte superior es un manuscrito francés del siglo XV y representa la idea de la ciudad celestial, luego hablaré un poco de ella. Y la imagen inferior, también luego lo comentará Iván, es un cuadro del siglo XVI y representa el puerto de Lisboa, ¿no? El día a día del puerto de Lisboa. Con esta composición queríamos plasmar un poco una de las ideas que fue característica durante la Edad Media, la existencia de dos mundos, la ciudad celestial y la ciudad terrenal, ¿no? Que se expandió pues, a todos los niveles de la sociedad. Pero, ¿por qué hablar de esto y ponerlo en relación, ¿no?, con el término de ideologías de la dominación? Pues bien, hemos partido de esta base y de este término porque entendemos que las ideologías de la dominación se refieren a un conjunto de ideas o creencias o valores que respaldan o justifican la dominación de un grupo sobre otro. Se puede manifestar de diversas formas, ¿no? Como un control político, un control económico, social o cultural. Y entonces somos conscientes de que implica una relación desigual de poder, en muchos casos vinculados a prácticas opresivas, podemos decir, y por eso hemos intentado trasladar este término a nuestros campos de estudio, que son la Iglesia y la religión. No, la Iglesia, perdó, i l'esclavitud, perdó, Ivan. Bé, jo en el meu cas, parlant en català, la imatge que he escollit és el Safaris d'Orell, es diu, és una imatge portuguesa del segle XVI, com deia l'Esther. És la primera font pública, de fet, de Portugal, que es construeix al segle XIII, i el que m'interessa d'aquesta imatge és el que es veu, no?, que és la diversitat de la societat medieval o de la primera modernitat. Veiem persones negres fent tasques d'esclau, però també veiem persones negres passejant com una persona lliure i fins i tot un cavaller negre a cavall, que segurament és un cavaller de Sant Jaume. Llavors aquesta imatge què ens indica? Ens indica aquesta diversitat, no?, aquesta multiplicitat de la societat i aquesta complexitat de la societat medieval. Bé, una complexitat que també té múltiples formes de dominació, no?, enllaçant una mica amb el tema de la nostra intervenció. L'esclavitud vindria a ser segurament la forma més extrema de dominació. Com deia, hi ha múltiples formes de dominació. Podríem dir que la dominació és un factor polièdric, múltiple. Trobem dominacions vàries de l'infant, de l'adult, perdó, sobre l'infant, de l'home sobre la dona, de la persona rica sobre la persona pobra, de la centralitat sobre la perifèria, dominacions polítiques, econòmiques, etc. I el que podríem dir és que dins d'aquest concepte, d'aquesta societat complexa, d'aquesta societat estructurada al voltant de la dominació, per mi, la societat medieval i l'antic règim, hi ha dos conceptes que són claus per poder entendre-la, i sobretot entendre-la si anem cap a aquesta forma extrema de dominació que és l'esclavitud.
El primer seria el patriarcat, que té una força determinant i que té interseccions amb l'altre punt clau per mi, que és el supremacisme cultural, no? Que explicarà, ens ajudarà a entendre, a comprendre com es desenvolupa aquesta dominació centrada en l'esclavitud. Bé, l'esclavitud és una forma de dominació universal. Trobem l'esclavitud replicada a pràcticament totes les societats humanes en tots els moments històrics de desenvolupament. Però si ens centrem en el que seria la societat medieval o d'antic règim, i dic antic règim perquè aquesta particularitat la veurem reproduïda pràcticament fins al naixement de les idees humanistes il·lustrades, no? Doncs si ens centrem aquí, intentem analitzar aquesta dominació i com es justifica, hem d'enllaçar amb el pensament cristià al que feia també referència l'Ester. I aquí hi ha un punt d'intersecció, no? Entre això que ella proposava, aquest dualisme que s'expressa en la imatge de les dues ciutats d'Agustí d'Hipona, no? Aquesta concepció cristiana del món, dividit en dues realitats, també ho veurem aplicat a la justificació de l'esclavitud. I vas molt ràpid, no? L'origen filosòfic de la justificació cristiana de l'esclavitud la trobem a la filosofia estoica, que fa una diferenciació entre l'esclavitud legal, física i l'esclavitud moral, no? I venen a dir una mica els filòsofs, això ja en parlarem una mica després, doncs que no és tan important la física sinó la moral, no? La moral és la que sotmet realment a la persona, la física és menys important. Aquest pensament traspassarà o anirà cap al cristianisme a través de la filosofia jueva de l'Antic Testament i seran sobretot Pau de Tars, l'apòstol, i després Agustí d'Hipona, una mica els pensadors que acabaran de donar aquesta imatge dual de l'esclavitud que funcionarà, com deia, com una justificació. I ja per acabar i donar-te pas a tu, aquesta analogia estoica de l'esclavització del cos i la lliberació de l'ànima, o l'esclavitud de l'ànima i la lliberació del cos, d'alguna forma es comunica o s'enllaça amb aquesta idea d'Agustí d'Hipona de les dues ciutats, la Civitas Dei, la ciutat celestial i la ciutat terrenal, aquesta dualitat. Sí, efectivamente, esta dualidad de la ciudad celestial y la ciudad terrenal conlleva también la existencia de otros valores, ¿no? La ciudad terrenal, digamos, como dice San Agustín de Hipona, volcada más al egoísmo, la ciudad celestial de Dios realizada en el amor, en las prácticas de las virtudes, la caridad, la justicia, es decir, ¿no? Pues la práctica del hombre terrenal más interesado en el interés terrenal y material, el interés espiritual del hombre. Entonces esta dualidad siempre va a estar presente, incluso digamos que hay un cierto conflicto, ¿no? De hecho, por ejemplo, lo ideal, lo celestial, sería alcanzar la ciudad de Dios a través de fenómenos como la caridad, la justicia o las prácticas piadosas y virtuosas. Todo ello son términos que usarán la Iglesia o bueno, los que fomentan la esclavitud, ¿no? Para justificar el poder. También en el caso de San Agustín y en el caso de la época medieval es muy característico esta concepción, digamos, lineal y progresista y finalista del tiempo, ¿no? Bueno, a diferencia de otras, la filosofía griega, que donde la historia es cíclica, pues con San Agustín y en época medieval la historia tiene un claro fin finalista. Estamos hay siete edades y que, bueno, estamos en la séptima, que es con la venida de Jesús y acabará con el juicio final, ¿no? Entonces, digamos que es todo una concepción dualista y siempre finalista del tiempo. Sí, de fet, aquesta visió finalista teològica d'Agustí d'Hipona i del pensament de l'Església primitiva també la trobem d'alguna manera en el sentit d'esclavitud, perquè la justificació que deia abans, aquesta idea dels estoics que hi ha l'esclavitud física, legal, i l'esclavitud moral. El que és important realment és que el cos no estigui sotmès als vicis de la moral, que podrien ser la pobresa, l'enfermetat, la malaltia, o l'esclavitud. El que és important és que l'ànima estigui alliberada. Aquesta idea traspassa el cristianisme a Pau de Tars, fa una adaptació, ja no parla d'esclavitud moral, sinó d'esclavitud de l'ànima religiosa en la seva comunió amb Déu. I deia que aquesta idea teleològica finalista també la trobem en la justificació de l'esclavitud, perquè al final allò que justificarà l'esclavitud, d'una perspectiva legal, després anirem una mica més enllà, és l'alliberació de l'ànima de l'esclau. O sigui, el fet d'esclavitzar amb una persona pagana o un infidel, en el cas dels musulmans, es justificarà perquè serà un acte per alliberar l'ànima, per poder salvar aquella ànima que, si no, seria condemnada a l'infern, dins de la concepció cristiana del que és la cosmovisió cristiana, diguéssim. Clar, el que és interessant de Pau de Tars és veure com ell fa aquesta relació entre l'esclavitud física estoica i l'esclavitud moral que ell lidera, l'esclavitud de l'ànima, l'esclavitud espiritual,
que en principi són conceptes separats i que després veurem que a través de Pau de Tars i sobretot d'Agustí d'Hipona, que serà qui ho fixi una mica, Agustí d'Hipona dirà que l'origen és el mateix de l'esclavitud física i l'esclavitud espiritual i el situarà en el pecat original d'Adam. I és a través del bateig, del bautisme, com es pot redimir. I serà d'aquesta manera, després ja ho explicaré millor per veure com allò eclosiona en el període de màxima expansió de l'esclavitud, que serà a partir del segle XIII-XIV, amb Tomàs d'Aquino, sobretot. Però, bàsicament, tindríem això, aquesta visió dualista, com deia l'Ester, que una mica s'expandeix a tota la societat, també la veurem reflectida en aquesta distinció dualista de l'esclavitud que a la base servirà com a justificació, com venia dient. Sí. Bueno, la segunda cuestión un poco ya la vais tratando. La cuestión esta es la estructura entre dominados y dominantes. Y yo creo que hay cosas que ya habéis ido diciendo, ¿no? Pero un poco qué papel juegan los valores cristianos, todo el tema religioso en esa relación. Pero ya hay cosas que ya habéis dicho. Començaré jo aquí en aquesta pregunta i continuo una mica amb aquest punt filosòfic que estava fent. Però ja salto al segle XIII, el que es deia. Ja veiem en aquest punt, en aquest moment d'eclosió de l'esclavitud, quan es comença a magnificar el fenomen a la Mediterrània occidental, al sud d'Europa occidental, això és important també tenir-ho present, malgrat que ideològicament aquest concepte sigui un concepte universal de tota la cultura occidental, veurem la seva aplicació pràctica al sud d'Europa occidental, al sud d'Europa en general. Bé, doncs en aquest moment serà un pensador que veu de la tradició aquesta que dèiem abans, de Pau de Tars, d'Agustí d'Hipona, d'Isidor de Sevilla, serà Tomàs d'Aquino, el gran pensador del segle XIII, que fixarà un concepte que serà clau, que és el de la guerra justa, la teoria de la guerra justa, que és un concepte que encara avui dia s'està desenvolupant. De fet, hi ha un filòsof dels Estats Units, Michael Walzer, que és expert en filosofia política, que és un dels grans pensadors actuals en redefinir el dret de guerra dins d'aquesta concepció que ja neix, de fet, amb Agustí d'Hipona, Isidor de Sevilla, i tindrà aquesta eclosió medieval en Tomàs d'Aquino. Tomàs d'Aquino és important perquè el que fa al final és recollir aquesta tradició cristiana i fusionar-la en la concepció legalista del dret romà, aquesta recuperació del dret romà que veiem a partir del segle XII-XIII, doncs les eclosiona i crea la seva teoria de la guerra justa, que ve a dir que perquè una guerra sigui justa ha de complir 3 preceptes. El primer és que sigui el príncep qui la convoqui, qui ostenta l'autoritat, l'autoritas. El segon precepte és que qui siguin atacats ho han de mereixer per alguna raó. I la tercera, que potser és la més important per entendre l'esclavitud, és que la intenció dels promotors d'aquesta guerra ha de ser recta, és a dir, ha d'anar encaminada a promoure el bé i evitar el mal. I en essència, si mirem el que us deia abans de l'esclavitud moral, l'esclavitud física, en essència és aquesta tercera condició de buscar el bé i evitar el mal el que es farà servir com a argumentació jurídica i ideològica que justifiqui l'esclavitud. Per què? Perquè al final, esclavitzant altres pobles pagans o infidels, el que fem és un bé superior. No estem actuant incorrectament, sinó que al contrari, evitem el mal, que el mal seria que aquelles persones morin sense haver rebut el sagrament del bateig. I us poso un exemple que per mi és molt il·lustratiu, hi ha molts exemples, però aquest em sembla molt maco, molt xulo. És un document redactat a Barcelona l'any 1461, és una lletra, una carta que envien els consellers a Galceran de Requesens, que és Vall General de Catalunya, queixant-se de l'atac que han comès les seves galeres contra una altra embarcació, de 2 mercaders que es diuen Ramon d'Esplà i Bernat Ros. Doncs bé, la qüestió és que aquests mercaders estan fent comerç d'esclaus entre les costes de Líbia, la zona de Barca, que la zona de Barca estaria a l'actual península de Bengasi, i Barcelona, estan transportant esclaus negres. I els consellers es queixen a Galceran de Requesens perquè les seves galeres han atacat aquesta embarcació i s'han quedat amb les mercaderies, també amb les persones esclavitzades. I diuen els consellers que aquest tràfic entre Barcelona i Barca i les costes de Líbia no és que sigui només legal, completament legal, sinó que a més compta amb la benedicció del papat i del difunt Alfons el Magnànim, i cito, per lo benefici i salut de les ànimes dels negrins qui venen al Santíssim Baptisme, altrament que no farien. És a dir, aquí veiem clarament com la justificació reposa en aquesta idea que ve de lluny, d'aquesta cosmovisió cristiana, banyada amb aquesta pàtina del dret romà que li aplicarà Tomàs d'Aquino. Siguiendo con esta idea de los valores cristianos que justifican esta dominación, Iván y yo también hemos pensado en 3 valores o características que nos hacen ir avanzando también en el resto
de preguntas, ¿no? Y que contribuyen a consolidar digamos, un orden social. El primero sería la autoridad o la influencia política. Bien, en el antiguo régimen el Papa, el Rey o los obispos siempre estaban a la cabeza del orden social, ¿no? Pues desde la escuela nos han enseñado pues, la sociedad piramidal, donde pues, arriba el Papa, el alto clero, la alta nobleza, luego el bajo clero, luego pues, las profesiones liberales, el pueblo y finalmente aquellos que vivían al margen de la sociedad, que, bueno, que en la pirámide ni se representa, ¿no? Los pobres, los marginados, los esclavos, etcétera. Más allá, no podemos obviar de que aunque estamos ante una sociedad estamental, cada vez, obviamente, se han incluido otras pues, relaciones de producción, relaciones de poder, relaciones de propiedad, para entender mejor esta estructura piramidal. Sea como sea, desde un plano teórico, que es la pregunta que ahora nos compete, quizá a mí me gustaría destacar un poco las luchas que existen entre las autoridades laicas y eclesiásticas por ver quién se situaba en la cúspide del orden social, ¿no? El episodio más conocido de la época medieval es bueno, las querellas de las investiduras que enfrentó a los papas y a los emperadores del Sacro Imperio Romano Germánico durante los siglos XI y XII. La causa del enfrentamiento es, como casi siempre en estos temas, económica, ¿no? La provisión de títulos eclesiásticos, es decir, quién estaba por encima en el nombramiento de los oficios de la Iglesia, ¿no? Si el Papa o el Rey. Las querellas de la investidura, bueno, terminan en una serie de concordatos, bueno, donde en teoría pues el Papa, el eclesiástico, se queda con la investidura eclesiástica, ¿no? La investidura clerical y la consagración, y el rey o el emperador se quedaría con digamos, con la investidura feudal, ¿no? Sobre los bienes terrenales. Hay muchos ejemplos en época medieval que no conviene tampoco señalar, pero son ejemplos que siempre se van repitiendo cíclicamente. Sea como sea, a lo largo durante la Baja Edad Media vemos, ¿no?, cómo todo esto se considera por algunas tendencias como el principio del fin de la llamada teocracia papal medieval, ¿no? Que la teocracia papal es la forma del gobierno donde los administradores del Estado coinciden siempre con los líderes religiosos dominantes y donde la política de gobierno son idénticas o están muy influidas por la religión dominante, ¿no? Obviamente la teocracia se dio en otras religiones, en otros estados europeos, obviamente, y más allá, incluso siguen vigentes hoy en día, ¿no? El Vaticano sería una de las principales teocracias, obviamente, del mundo, pero bueno, también en países bueno, pues como Afganistán, Irán, está el poder totalmente, o sea, no está el poder religioso y el civil separado. Otra forma de valor, digamos, de la Iglesia, el valor cristiano por antonomasia, es la influencia social que ésta hace sobre la gran masa de la población, ¿no? Hemos decidido hablar un poquito sobre los ritos de paso o los sacramentos, ¿no? Bueno, pues en el bautismo, la comunión, el matrimonio. ¿Qué pasaba en época medieval? Bueno, pues que todas las sociedades se organizaban en torno, obviamente, a la parroquia o el centro religioso. Era también a veces el poder político, el poder económico, ahí se reunían mercados, se hacían negocios, etcétera. Aunque no será hasta Trento cuando se obligue, digamos, a la gente a bautizarse y a hacer unos registros de bautismo, gracias a que en los países mediterráneos tenemos una producción documental brutal, tenemos muchísima documentación sobre esto. Y entre ello pues destaca, por ejemplo, los testamentos, ¿no? Los testamentos, prácticamente en la Baja Edad Media, sobre todo en las ciudades urbanas, todo el mundo hacía testamentos, no deja de ser un tipo de formulario, pero es muy interesante porque siempre se ve la influencia de la religión en ellos, ¿no? Siempre hay limosnas, siempre hay misas, ¿no? por almas difuntas, un poco pues casi un poco como hoy en día que, bueno, muchos abuelitos pues van a la iglesia, pagan al cura para que se mencione a un familiar fallecido en una misa, ¿no? Bueno, esto podría extenderme mucho más, pero estamos ante una verdadera democratización, digamos, de la religión y de sus ritos o sacramentos, ¿no? Esto, bueno, va vinculado a otras realidades, esto conlleva que la Iglesia se enriquezca muchísimo, ¿no? Y, bueno, se pueden hacer innumerables estudios en base a eso y, bueno, también en relación un poco con los ritos de otros grupos minoritarios o marginados, como, por ejemplo, los esclavos. Mira, abans de passar al tercer punt que tenies, només un parell de coses. Això també ho veiem reflectit, no, en l'esclavitud. Començant pel principi, l'autoritat, no? El sentit de l'autoritat. De fet, el vincle que s'estableix entre el propietari o
la persona propietària i la persona esclavitzada depèn molt d'aquesta jerarquia, i quan aquestes jerarquies es trenquen és quan veiem que comença a trontollar, no? Són els casos que veiem alliberaments d'esclaus que són rebels, no? Que no se sotmeten a l'autoritat de l'amo, i això provoca un conflicte, evidentment, perquè l'amo ha de prevaldre la seva autoritat per sobre, no? I això ho veiem amb els compromisos de manumissió, que a vegades a l'esclau se li promet la llibertat si té un comportament lleial vers l'amo. Això vol dir que no el tenia abans, no? Segurament. I hi ha un apunt que volia fer també amb el concepte de marginat, que és un concepte que no m'agrada especialment, perquè quan parlem de marginalitat ho fem des de la centralitat, normalment, no? I ens referim a les perifèries com si fossin marginals a la societat, quan realment formen part de la societat, formen part intrínseca de la societat. Llavors, entendre la societat medieval o la societat actual expulsant bosses de població que són importants i que donen fisionomia a aquesta societat és complicat, no? Llavors a mi m'agrada parlar des d'una altra perspectiva. I a més perquè després quan veus els itineraris vitals de les persones esclavitzades, clar que estan, no diré als marges, estan sotmeses aquestes persones, és una perspectiva jurídica, però a vegades pots veure l'esclau del governador de Mallorca que viu millor, molt millor, que molts menestrals lliures de Barcelona. Això no vol dir que l'esclavitud sigui bona, evidentment, no? O que doni possibilitats, però hem de vigilar, no? Hi ha un conflicte, per exemple, m'ha vingut ara al cap, a la catedral de Barcelona, amb Francisco de Rebolledo, que és un funcionari de la cort de Ferran II, és un funcionari castellà, que arriba a la ciutat amb els seus esclaus negres, i ell viu al costat de la catedral, en una casa que està tocada, o sigui, paret en paret, i quan hi ha missa, els esclaus seus a la seva casa la veuen per sobre dels burgesos de la ciutat i dels nobles de la ciutat, perquè ja tenen un passadís amb una finestra que dona a la nau principal de la catedral, i allò provoca un conflicte, perquè els burgesos i els nobles de la ciutat ho troben indignant que els esclaus negres del Rebolledo siguin mirant la missa per sobre d'ells, no? Vull dir que hem de vigilar, no? I perdona, segueixo la paraula amb el tercer punt. No, muchas gracias, Iván. Y claro, y el tercer punto que habíamos elegido es el tema de la influencia cultural, ¿no? O, bueno, podemos decir la cultura popular. ¿No? Está fuera de toda duda que la Iglesia fue uno de los máximos exponentes de la cultura medieval, ¿no? La producción escrita de los manuscritos, las traducciones, la conservación de los saberes clásicos que se conservan en los monasterios, etcétera, ¿no? Pero es que lo que me gustaría un poco destacar también ya, pues también centrándome en lo que yo también estudio, es que, por ejemplo, incluso muchos reyes y monarcas, ¿no? Los archivos de los reyes y los monarcas estaban al comienzo en centros religiosos, ¿no? Ya en los siglos XII y XIII, por ejemplo, ¿no? Pues en monasterios como Ripoll o Poblet o el monasterio de Santa María de Sigena, los monarcas guardaban ahí sus privilegios, ¿no? De hecho, bueno, hay casos bastante bonitos, ¿no? En el caso, por ejemplo, de Sigena, la priora de Sigena tenía que dar autorización para que un oficial regio pudiera entrar al archivo a ver la documentación. Es decir, el rey tenía que pedir permiso a la priora y escribirle diciendo que iba a ir un oficial regio a buscar documentación para, bueno, fines sobre todo patrimoniales, ¿no? De, pues, consolidar propiedades que tenía el rey, por ejemplo, en zonas de frontera cuando hay conflicto, ¿no? Al rey le interesa saber qué propiedades tenía ahí y todo esto se conserva en archivos religiosos. Y esto a nivel cultural es muy importante porque, claro, hay una conservación de la memoria, poco a poco eso evoluciona en también un intento de garantizarle, es decir, ¿no? Cuando un oficial regio llega al archivo de Sigena y dice que quiere llevarse unos pergaminos, se los lleva, pero luego es muy difícil que retornen, ¿no? Entonces, poco a poco en época medieval empieza también una concepción de, bueno, pues vamos dentro del monasterio a hacer copias de los documentos, copias auténticas, para que la copia sea lo que se lleve el oficial regio, pero el monasterio se quede el documento real, ¿no? Entonces, esto a nivel de influencia cultural de la Iglesia, claro, luego será a nivel del desarrollo de la cultura escrita a todos los niveles de la sociedad será fundamental. Entonces, este era el tercer punto que queríamos destacar. Sí, yo que no tengo res a afegir. Podem passar a la pregunta? Venga, aunque, bueno, la pregunta era un poco cómo se refleja eso en la sociedad del pasado, pero ahora que andabais hablando, uno tiene la sensación, con los prehistoriadores nos pasa igual, uno tiene la sensación que eso es tan antiguo lo medieval, que está muy lejos de nosotros. Pero realmente está tan cerca, estáis hablando de marginalidad, de los intereses del papado, de la esclavitud, que mejor en nuestro país igual no se ve de esa manera, pero en otros sitios. Con lo cual ese pasado y presente está súper cercano, en el fondo está súper cercano, ¿no? Entonces, bueno, explícanos un poco eso.
Sí, de hecho, claro, el siguiente punto de cómo se refleja en el día a día, también hemos elegido tres aspectos que también están muy vinculados con la actualidad, ¿no? Por ejemplo, el primer término donde Iván y yo hemos encajado ha sido el término de los gremios, las cofradías o las instituciones, digamos, que aglutinan a población, ¿no? Pues en época medieval la gente medieval ya he dicho que se aglutinaba sobre todo en torno a parroquias y también, bueno, desarrollaba obviamente unos oficios. Entonces, muchas veces estos lazos de pertenecer a una parroquia o pertenecer a un oficio se institucionalizaban en las cofradías. Las cofradías, que luego pues, darían lugar a los gremios, siempre tenían un cariz religioso, siempre estaban en una parroquia, siempre tenían una devoción, pero también, obviamente, tenían unos claros intereses corporativos, ¿no? Incluso en algunas ocasiones también de representatividad política, donde no podían entrar, ¿no? Un poco para hacer presión. Luego también de esto nos hablará Iván. Por ejemplo, había cofradías de artesanos que tenían el monopolio, podemos decir, de los precios, o cofradías que tenían el cupo de cofrades cerrado para que no hubiera, ¿no? Pues demasiados trabajadores, demasiadas personas que desempeñaran el mismo oficio. Obviamente también pues a nivel social estas cofradías actuaban como verdaderas instituciones asistenciales, ¿no? Por ejemplo, pues con lo que recaudaban anualmente podían dar limosnas o ayudas a una hija de un cofrade que era huérfana y le ayudaban para dotarse, ¿no? Pues bueno, cosas que tampoco están tan lejos de lo que hasta hace poco se podía ver. Y luego también obviamente aquí también desbordaría el tema económico, ¿no? Que las cofradías son verdaderas cajas de crédito, dan créditos, por ejemplo, ¿no? Pues hay un caso de un hospital turolense, habría muchos más, que bueno, pues que cuando había malas cosechas o había pedrisco y los techos de algunas casas se derribaban, pues daban créditos específicos a bajo interés para solventar estas controversias y este día a día, ¿no? Pero como digo, por ejemplo, en el tema de gremios y cofradías es amplísimo y bueno, pues hay de devocionales, de oficios, pero también de otros grupos minoritarios, como también nos habla Iván. Sí, i per anar ràpid, perquè anem supermalament de temps, clar, la confraria, com deia l'Ester, té una importància fonamental, nuclear en la societat cristiana, perquè organitza la societat, no? Organitza la universitat, aquest concepte de comunitat, i la fa visible i reconeixible. Llavors hi ha un factor que per mi és molt important, que és la manifestació pública d'aquesta confraria a través de les processons cíviques i religioses. Corpus Christi, que és la gran festa del cristianisme, surten totes les confraries en processó. I això és important perquè és una forma de visualitzar, de ritualitzar aquesta complexitat social a través d'una cosa reconeixible, d'un ens reconeixible per tothom i que té una estructura que tothom no comparteix perquè tothom en forma part d'alguna. Clar, en el cas dels esclaus, també tenim confraries d'esclaus. A Mallorca, per exemple, n'hi ha d'esclaus tàrtars, esclaus xerquesos, turcs, i aquí en el cas de Barcelona tenim la primera confraria que jo conegui de la història d'esclaus negres. Es funda aquí l'any 1455. Per què hi ha aquest interès? Perquè qui funda la confraria no són els esclaus. Els esclaus demanen poder crear una associació, però segurament és un impuls de la monarquia, perquè és la monarquia qui concedeix i qui atorga aquesta confraria. Per tant, quin és l'interès? A més, clar, una confraria que està controlada del poder reial, perquè hi ha un funcionari de la batllia de Barcelona que està sempre present en totes les reunions dels comprares, per poder controlar què és el que s'hi diu allà dins. Però al final, l'interès, des del meu punt de vista, de la societat dominant, de la societat lliure, és poder encabir aquestes persones que són físicament diferents, que són culturalment diferents, dins l'ordre cristià. I la forma per poder fer-ho és la confraria. Les posem allà dins i així tothom els pot reconèixer i poden ser visibles per tota la comunitat. I ja no són un cos estrany, sinó que és un cos que participa també de les festes públiques, religioses i cíviques. I parlem de l'assimilació cultural superràpid, començo jo si vols. Clar, assimilació cultural, evidentment aquí estem en processos, quan parlem de població esclavitzada, de grups exògens que venen d'universos culturals diferents i que arriben dins d'aquesta concepció que us deia, del cristianisme, de salvar l'ànima, del bateig, de fer comulgar, de fer
passar pels ritus cristians d'aquestes persones per poder encabir-les també a través de la confraria, com deia, no? Dins de l'univers cultural. On podem veure l'èxit de l'assimilació, per exemple, no? Els testaments, que deia abans l'Ester. Tenim testaments de població alliberada. Primer cal dir que la majoria de la població esclava mor sent esclava, 85% aproximadament, segons hem pogut calcular en diverses ciutats, però els que s'alliberen, els lliberts, sovint redactant testament, i és interessant veure com quan ho fan com un bon cristià. O sigui, fan les deixes testamentàries que toca, les llimosnes als pobres, les misses de Sant Amador, les 33 misses canòniques de Sant Amador, i doten als seus testaments diners per poder fer-ho. Fins i tot hi ha gent que tenen una mica més de capacitat econòmica i ordenen que es vagin repetint les misses durant X anys, que això és el que fa un bon cristià. Això és l'èxit de l'assimilació? Bueno, podria ser, sí, el que passa, clar, no coneixem la intrahistòria de cada una d'aquestes persones, però també en algun moment, i s'autoresistències per fer-ho junt, també podem veure certes resistències. Hi ha un cas que m'agrada molt d'un esclau negre que es diu Martí Sabata, que té una història, a més he pogut reconstruir més o menys la seva història, ve de Saragossa, acaba a Barcelona, s'allibera, quan s'allibera el primer que fa és alliberar la seva companya i els fills que havien tingut conjuntament, formen una unitat familiar, la seva companya mor, els seus fills també, i quan li toca el seu dia de la mort, ell també és confrare de Sant Jaume, la confraria aquesta que us deia d'esclaus negres, quan li arriba el dia de la mort no fa cap deixa testamentària, cap institució religiosa, només ho deixa a la confraria i ordena que sigui enterrat en el túmul on hi ha la seva companya i els seus fills. Aquí veiem un clar exemple de resistència a aquesta assimilació cultural. Ell es resisteix a fer el ritus cristià del pas a la vida a terra. I un altre cas, que és una lliberta d'origen hongarès, que es diu Caterina Portella, que és molt bonica el testament, perquè sí que fa una sèrie de deixes religioses, però ella indica, i és la seva voluntat, com va ser capturada i d'on ve. Això és un cas també excepcional. Ja explica que quan tenia 7 anys estava en una ciutat del Regne d'Hongria, va sortir amb la seva família a collir llenya i van venir els turcs i la van capturar i la van portar a un mercat on un català la va comprar i la va portar fins a Barcelona. És a dir, sí que fa el trànsit a la vida eterna com un bon cristià, però no deixa d'indicar com va ser esclavitzada. És d'alguna forma una reivindicació del seu origen, ¿no? Sí, estas resistencias en la Iglesia pues también las podríamos definir de muchas formas, pero un fenómeno bastante interesante que se dio también en la Baja Edad Media fue el aumento de crímenes también o malos comportamientos que cometían los propios eclesiásticos, por ejemplo, ¿no? La gente del bajo clero, es decir, gente pues, con órdenes menores, pero que vivían prácticamente como laicos. Entonces, si cometían un crimen o hacían pues algo que no debían ser juzgados por el fuero religioso y no civil. Claro, esto ocasiona un enfrentamiento brutal, ¿no? Porque vuelvo a decir que gracias a la documentación que tenemos en Corona de Aragón, esto se puede ver tanto a nivel documental del día a día como a nivel teórico y de pensamiento, ¿no? Por ejemplo, pues Francesc Ximenis, el franciscano por antonomasia, en sus escritos ya mostraba la preocupación de que, por ejemplo, en ciudades como Valencia habría crecido exponencialmente los crímenes que cometían aquellos que habían recibido el orden clerical, ¿no? Y decían que estos malhechores provocaban constantes riñas a mano armada, ¿no? Y que cada vez iban a más, ¿no? La cosa es que, pues parece el tema irá a más. Incluso los jurados de Valencia, el Poder Civil de Valencia, llegó un momento que escribe al obispo valenciano y dice, hay muchos clérigos que cometen crímenes y necesitamos dar un castigo ejemplar. Y hay un problema bastante grave, pero los jurados de Valencia deciden matar a unos clérigos que habían cometido bastantes crímenes, diciendo que algunos de ellos se ha descubierto que eran perpetuadores de muertes acordadas por dinero, públicos alcahuetes, que eran frecuentadores de burdeles, ¿no? Y que querían dar este castigo ejemplar a modo de ejemplo, ¿no? Pero nunca el menosprecio de la Iglesia ni de Dios, porque parece ser, se decían los jurados, que que las penas eclesiásticas, que solían ser la excomunión, pues no tenían su efecto, obviamente. Ser excomulgado, sí, pero no tenía un efecto real. Entonces, digamos que estas resistencias y este vivir fuera de la norma, ¿no? Pues crea también muchos problemas. Y habría más ejemplos, pero tampoco podemos
podemos entrar en ello. Bueno, le estaba diciendo que como no queda casi tiempo... Claro, claro, por eso. Sí, Bueno, yo sí. os animaría a hacer un programa de estos, parece así, de crims, en medieval, ¿sabes? Sí. Porque seguro que tenía mucho éxito. Sí, sí. Hay que darle chicha a esas cosas. Bueno, voy a mirar si hay alguna